no sé, no veien que fos allò, i va ser tal el rebombori que van començar doblant la segona, i després amb el temps es va doblar també la primera perquè estigués tota la col·lecció, però va ser això el que tu m'has dit abans, no? Quan la comunitat va trobar aquesta mancança d'un contingut que no el podien tenir en el seu idioma, doncs algú es va moure. Exacte, és que és el que s'ha de fer. I això que parlaves del doblatge, t'he dit que no estic gaire enterada del tema perquè era molt petita, però de fet encara és un problema, perquè moltes vegades quan compres els packs de les pel·lícules de Harry Potter que porten doblatge català, et venen totes les pel·lícules amb el doblatge menys la primera. I la primera existeix. Llavors, sí. Ostres, per què no l'inclouen? S'inclouen totes les altres. Sí, és ben curiós, Doncs molt bé, quin enfoc li vols donar al canal de Harry Potter? Què serà? D'anar comentant els llibres o de fer una mica de teoria, hipòtesis de coses que s'han quedat penjades o de buscar entremig de... Serà Com ho enfocaràs? Una mica de tot, crec jo. Per exemple, com que he començat ara el mes de desembre, he volgut dedicar tots aquests primers vídeos a temàtica de Nadal al món màgic. I, bueno, quasi tots. Perquè el primer vídeo el vaig fer dedicat a la primera pel·lícula de Harry Potter perquè feia 20 anys. I llavors... 20 anys, Que l'han reestrenada en cinemes. Sí, l'han reestrenada en cinemes i no l'han reestrenat en català, evidentment. Tristament. Només l'han reestrenat en castellà. Però bueno, és el que hi ha. És el que hi ha. A veure si quan faci 20 anys de les properes pel·lis sí que les podem disfrutar una altra vegada al cinema en català. Doncs això, vaig fer aquest primer vídeo sobre els 20 anys de la pel·lícula de Harry Potter. El segon el vaig fer de recomanacions de regals de Nadal de Harry Potter. I vaig pensar, ostres, si hi ha algú molt fan, millor que pengi aquest vídeo a principis de desembre, així doncs hi ha gent que potser li pot interessar algun regal i comprar-lo. I els pròxims vídeos que vindran, doncs un serà sobre el Nadal al món màgic i l'altre també serà relacionat amb temes de Nadal, però encara el tinc per decidir. El tema que jo crec que serà el Nadal a Hogwarts. Una cosa és el Nadal al món màgic i l'altra és el Nadal a Hogwarts, no és el mateix. O sigui que està totalment viu i m'ho estàs ensenyant aquí en primícia a l'Explica amb Tresor. T'estic donant un avance brutal. Molt bé. Espero que això estigui també aviat publicat, perquè la meva idea és publicar un cada mes. Fixa't que justament ara faré una mica també de metapodcasting, que quan parlàvem del contingut i de la presència en xarxes socials, jo he tingut el meu dubte era si podia jo anunciar que volia publicar un episodi almenys una vegada al mes, no? Que fins ara no ha pogut ser així i ara intentaré que sigui una vegada al mes. I em vaig veure obligat a dir que seria si tingués convidats, perquè igual amb moltes altres coses hi ha molta gent que fa servir el català dia a dia i tal, però després els convides a fer alguna cosa i pensen que s'ha de fer en castellà perquè si no t'escoltarà ningú, que no tindràs públic o que tal, i hi ha vegades que m'està costant molt menys trobar gent que vulgui fer les tertúlies en castellà o esperanto que no pas en català. Per això jo em vaig posar supercontent quan em vas dir que voldries venir també. Per mi és un honor que m'haguessis convidat i que m'hagis convidat al podcast. No saps l'il·lusió que em fa. Que pots venir al meu podcast? Uah, quan vaig llegir va ser com... No, és que sí, o sigui, no cal que em diguis res més. Ja és un sí. Però sí, entenc que a vegades pot potser costar, tot i que em sorprèn que trobis més gent en esperanto que en català. Ja et dic, si necessites alguna recomanació així, me pots preguntar i segur que connecta algú de la comunitat. Aquest pot ser l'inici d'una bona col·laboració. I tant. Molt bé, doncs jo estic supercontent que hem pogut parlar d'aquestes coses, que tot i que ens ha quedat una mica d'amargor d'aquest de mira quanta gent que està fent coses molt xules i que les veuen 3 persones, i que, bueno, tot es caminarà, no? Hi haurà espai per tot. I tant. Hi haurà temps per tot. Tot arribarà. L'important és que veig que hi ha hi ha molta il·lusió al darrere, hi ha gent que s'ho està currant molt
i que no defalleix, no diu vinga, em costarà, ho tindré més fàcil si faig el canal en castellà o en francès o en anglès. Però no, és que no és així, perquè jo he fet streams en castellà, també, i no és la diferència de públic que tenia fent-los en castellà que en català. De fet, he aconseguit arribar a molta més gent en català que no quan ho feia en castellà. Perquè hem de pensar que el mercat en castellà també està molt saturat de creadors. Sí que hi ha molt més públic, perquè, clar, tota la gent d'Espanya parla castellà, la gent d'Andorra parla castellà, ens trobem que tot Sud-amèrica parla castellà, però hi ha tants de creadors, la majoria tenen menys de 3 views. Menys de 3 views. Comparem tota la comunitat que hi ha en castellà que tingui menys de 3 views, quin percentatge és amb la comunitat catalana, la gent que té 3 views o menys. Segur que el percentatge en castellà serà molt més alt que en català. Per tant, el públic hi és, que passa que hem d'entendre quina és la situació que té ara la comunitat catalana a Twitch, com ja he dit 1000 vegades a l'stream, al podcast. Però bueno, amb el temps tot arriba i de públic n'hi ha. I si poses ganes, trobaràs a la teva gent. La trobaràs segur. I que moltes vegades el sol fet que estigui etiquetat com que s'ha fet en català, per a molta gent és com que crida l'atenció, no? Que diu, mira, hi ha algú que ha gosat fer servir una cosa que d'entrada pot semblar que és més impopular o menys, diguem, no impopular a dolentes, no? Saps? Que tingui menys rebuda o que tingui menys sortida comercial. I, escolta, això també és per si mateix, encara que el tema no t'agradi tant, el fet que estigui fet en català ja crida l'atenció, no? Sí, de fet és el que em va passar a mi quan vaig descobrir que hi havia gent que parlava català a Twitch. Vaig dir, uau, en català? Em va semblar estrany i tot, no? Com pot ser? I a partir d'aquí va ser quan vaig començar a investigar si hi havia més creadors i què podia consumir en català a Twitch. Així va ser com va començar tot, amb una sorpresa de uau, contingut en català a Twitch? Què m'estàs contant? Sí, va ser així. Molt bé, molt bé. Ara mateix, per la meva part, jo crec que ja estaria, però tens el micro obert per parlar del que tu vulguis. Molt bé, doncs només dir-te que moltíssimes gràcies per convidar-me al podcast, que em fa molta i molta il·lusió, que espero poder sentir el programa molt aviat i compartir-lo amb tothom, i animar a tota la gent que consumiu contingut en català, tant a les plataformes com a les xarxes socials, i que esteu convidadíssims a venir als meus directes de Twitch, al meu canal de YouTube. Em trobareu com a Mononoke, amb 2 Ks i 3 Es a Twitch, i Harry Potter en català a YouTube, però que exploreu tots els vídeos de la comunitat, exploreu ja sigui Twitch, ja sigui YouTube, ja siguin els podcasts, a Spotify, a iVoox, a tot arreu, perquè el contingut en català n'hi ha i és contingut molt bo, de molt bona qualitat i amb molt de curro i il·lusió a darrere. Després em dius l'adreça per enviar-te el pernil, eh? Sí, després te la... Doncs jo també estic molt content que hagis volgut venir i que hem passat una estona... Ja veus que quan hem començat a gravar ni ens coneixíem i crec que és interessant, no?, aportar això al nostre públic. M'ho he passat molt bé, ja t'ho dic. I res, aquí et deixo a la illa de Yakushima, envoltada dels Kodamas, que espero que et facin companyia i ens veurem aviat. Quan aviat trauré el cap al teu canal de Twitch i estaré per allà menjant crispetes. Vine-me a saludar un dia. Vine-me a saludar. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Mononoke. A tu.